El que volem fer és donar explicació als ciutadans i ciutadanes d'Olot del que hem fet al llarg d'aquests 3 anys i mig, gairebé 4, perquè ens sembla que abans de presentar les propostes cal explicar el que s'ha fet. No? Nosaltres vam entrar a l'Ajuntament i la nostra voluntat era de ser útils als ciutadans, d'ajudar a solucionar els seus problemes. Això ho podem fer des de l'oposició o des del govern, millor, evidentment, des del govern, però el govern que no va estar possible, tot i que hi havia una majoria de partits d'esquerra i que nosaltres vam fer tot el possible perquè tinguéssim un govern d'esquerres i no va ser per culpa de nosaltres, però al final, com tothom sap, no va ser possible. Amb aquesta voluntat d'utilitat que dic, hem treballat des de l'oposició, hem presentat 47 mocions, el 94% han estat aprovades, 44 d'elles han estat aprovades, i això és fruit, com dic, d'aquesta voluntat d'intentar arribar a acords amb la resta de partits i no fer una oposició pura i dura de no a tot, sinó aquesta voluntat, insisteixo, de ser útils i d'intentar solucionar coses. Amb les mocions, de les que més estem contents, un és el de la piscina municipal coberta d'Olot, ja tenim el projecte i el compromís, i l'altre el de la tarifació social, que vol dir que la gent pagui a l'Ajuntament pels serveis que presta en funció dels seus ingressos, i aquests són, com dic, els que estem més contents i que d'alguna manera representa l'essència de les nostres propostes més de tipus social i de servei a les persones. Aquesta voluntat de ser útils no era només en mocions, sinó quan s'han discutit els pressupostos o les ordenances fiscals també hem pogut introduir propostes que ha recollit l'equip de govern, sigui de tipus mediambiental, social, d'habitatge. Recordo una que tenia a veure amb els ingressos i eren que les companyies elèctriques, una part d'elles, s'escapaven de pagar uns impostos municipals i amb la nostra moció es va aconseguir que hi anessin, actuessin i uns majors ingressos per l'Ajuntament. Els darrers pressupostos, com se sap, van votar favorablement a l'equip de govern i era piscina municipal coberta, insisteixo que es va recollir això, i una major inversió en 2 barris, que eren Sant Miquel i el nucli antic, que vam arrencar una major inversió per part de l'Ajuntament. Aquest una mica és el balanç que fem de la nostra feina al llarg d'aquest temps, i amb una en concret espero que no es torni a produir la mateixa circumstància, espero que torni a haver majoria de partits d'esquerres a l'Ajuntament i espero, sobretot, que alguns hagin après d'aquesta experiència perquè no tornem a caure en el mateix error i la ciutat d'Olot tingui aquest govern d'esquerres que una majoria ja es va expressar ara fa 4 anys i espero que ho torni a fer així aquest mes de maig.